Artistes i creadors israelians mostren les seves obres a l'exposició Out of the Box, que se celebra dins la Barcelona Design Week 2014 al Design Hub fins al 14 de juny. Israel és el país convidat de l'edició d'enguany, una oportunitat que permet mostrar-ne el potencial creatiu i innovador i alhora facilitar les oportunitats de negoci en Barcelona. Tenim doncs també moltes empreses que venen d'Israel, una mica busquem doncs que hi hagi una trobada professional i empresarial d'aquests dos països. Hay 65 diseñadores israelíes que han venido aquí y espero que durante esta semana van a tener oportunidad de conocerles, estrechar colaboración con ellos. Sota l'eslògan "El disseny ja és aquí", la Barcelona Design Week aprofundeix en el disseny, l'emprenedoria, la innovació i la creativitat en un programa amb prop de 80 activitats com tallers, presentacions i networkings. Aquest esdeveniment posiciona Barcelona com una de les ciutats imprescindibles en l'àmbit del disseny. Un exemple n'és la presència de la ciutat com a convidada a la Setmana del Disseny de Beijing. El valor de la creativitat, el valor de la imaginació, el valor de la innovació són valors que a nosaltres ens agradaria associar a la ciutat de Barcelona. Lo important de la Design Week és avui que comença, però és el dia després que farem el balanç i en el mercat d'idees disseny, on d'alguna forma posarem els creadors en contacte amb els fons de capital risc, veurem realment quanta gent hem tancat i quantes empreses hem aconseguit dur al mercat. Els qui s'han apropat avui han pogut descobrir el projecte israelià What's in the Box, que ofereix una nova experiència de compra. Aquestes caixes contenen objectes dissenyats especialment per l'ocasió, però cal obrir-les per descobrir-ne la sorpresa. S'ha fet vudú. It's really nice. No!